Hola a tots, com esteu? El Barça ha guanyat 1-3 al camp de l'Oviedo en un partit que, us seré sincer, no m'ha agradat. Crec que, crec que toca ser sincer i toca dir les coses com toca i que moltes vegades sí que som optimistes i mirem cap endavant i avui ho intentarem ser també, perquè sempre tenim aquesta punt de mirada optimista amb el Barça i pensar que tots els partits serveixen de cara a aquesta famosa mirada llarga i que anem cap a un objectiu concret, que és bàsicament que el Barça torni a competir per tot els propers 8-10 anys, no només aquesta temporada i no només l'anterior, sinó els propers 8-10 anys tenir un equip per poder competir per tot. Però dintre d'aquest cicle hi haurà partits que seran millors i seran pitjors. I jo crec que el partit del Barça d'avui és un partit fluix, és un partit dolent, és un partit que no m'ha agradat. És un partit d'aquests que costa, és un partit que el context on està ubicat a falta d'una setmana per enfrontar el PSG després d'una jornada de Lliga i a 2 dies d'un altre partit de Lliga, t'enganxa una mica desubicat. I crec que ja no només per l'horari pel dia, que nosaltres com a aficionats també ens enganxa desorientats. Però aquesta sensació de que el partit no és gros, de que el partit, bueno, la sensació una mica de... estem perdent, però tampoc passa res. Ja, no parlo només dels jugadors, parlo de jo des de casa. Una mica aquesta sensació l'he tingut de tot el partit. I després amb els futbolistes he tingut 65 minuts almenys on el Barça no m'ha agradat gens. Després ha arribat el moment de la reacció amb el gol de Lewandowski, l'1-2, i després han tornat a haver 5-10 minuts que el Barça no m'ha tornat a agradar gens. Després, al final, jo crec que ja per un tema físic de l'Oviedo, que ha baixat una miqueta el llistó, i que el Barça, òbviament, té una plantilla infinitament més àmplia que el de l'Oviedo, i afegint 3-4 canvis, el Barça ha refrescat i ha acabat de matar el partit. Si no arriba a ser per la rematada d'Araujo, hauria estat un contraatac, però no l'ha matat des del domini, l'ha matat des d'una jugada aïllada i l'ha pogut matar des d'un contraatac, però no des d'un control del joc espaterrant, que era el que es preveia amb l'1-0 a la mitja part. Però bueno, parlarem de tot això. Primer, i abans anem a repassar quina és la pregunta quotidiana del dia, i després saltarem a veure alineacions i a veure estadístiques. Important, la pregunta quotidiana del dia, que avui és aquesta. La llet d'avena, per què li diem llet si no és llet? Val. Aquí hi ha temes, val? Hi ha capes que s'han de desengranar. No estic al centre, vale, avui està al centre. Aviso que avui costarà fer el vídeo, és un dijous, són les 11:30, jo m'he llevat a 6:45 del matí i tinc son, vale? Costarà fer el vídeo. El farem? Segur que el farem i el farem bé, però costarà. La llet d'avena. La llet d'avena, ara, jo crec que des de que unes empreses fabricants de llet o no sé quina història van posar una denúncia no sé on collons es posa una denúncia. Els fabricants de llet tenen alguna queixa on es denuncien? Això és una altra pregunta. Bueno, és igual. Van denunciar que la llet que estaven anunciant no era llet i que per tant era publicitat, o sigui que era una venda enganyosa, que s'estava enganyant a la gent, i es va canviar i ara és beguda d'avena o beguda de soja. Ja no és llet. Val? Però entenc que col·loquialment se li continua dient llet d'avena. Vull dir, tu em vas a fer un cafè, o sigui, posa'm un tallat amb llet d'avena. Tal. La llet d'avena. Què passa amb això? Amb això passa que com ve a ser un substitut de la llet, hòstia, estic aturat avui, que com ve a ser un substitut de la llet, és a dir, fa la funció que faria la llet, doncs se li posa llet de, però no ho és una beguda, i de fet no té res a veure amb la llet, no s'hi assembla en absolut. S'hi pot assemblar pel colorant que porta, pel color que sembla, no? Que té un color així com semblant a la llet, una miqueta més fosca, depèn quina, però no és aquest, és simplement perquè ve a fer la funció de la pròpia llet, val? I a vegades això toca obrir un altre meló sobre si la gent que veu aquest tipus de llet és gent especialeta, vale? I sobre gent que té intoleràncies i que té història i que, per tant, com a ésser humà no funcionem bé. Jo el primer, jo tinc intoleràncies a la lactosa últimament i estic tenint problemes digestius, però bueno, és igual. Això obrirà un altre meló sobre preguntar-nos si hi ha algú que genuïnament li agradi aquesta llet. A mi em sembla que no. O sigui, la llet d'avena genuïnament no agrada a ningú. La llet de soja genuïnament no agrada a ningú. Si tota aquesta gent pogués, veuria llet normal, perquè està infinitament més bona. La llet d'avena és un desastre a nivell de gust, i la llet de soja ja t'explico. I la d'arròs, bueno, ganes de vomitar ara mateix. Però la llet d'avena, dintre d'aquests succedanis, potser és la millor i la més com estandarditzada entre la població. Val, ok. Però si la gent estigués sana i fos un tema
de capacitat plena a nivell d'ésser humà, de poder prendre llet, prendria llet normal i no prendria aquesta puta merda. Insisteixo, perquè el tema de la llet d'avena a mi sempre em porta al salt del cafè d'especialitat. I aquí sí que tinc més faltades. Val? Aquí sí que tinc més faltades. La llet d'avena la porto sempre és com... Està molt lligat, està un passet del cafè d'especialitat. Vale, podem parar... O sigui, hem de parar amb les marques de cafè d'especialitat. No poden haver tantes marques de cafè d'especialitat. Han d'haver-hi moltes menys. Val? Simplement un cafè que estigui bo, un gra de cafè que estigui bo i normal i correcte, torradet, intensitat de l'1 al 10, però no poden haver-hi 74.000 marques, no poden haver-hi 74.000 botigues. No podem afrontar tantes botigues de cafè d'especialitat. Per què? Perquè jo no puc estar pagant un cafè a 5,60 €. No puc estar pagant un cafè aquest més l'1,20 € que em costa la llet d'avena. No puc fer aquesta merda. Vale? No puc fer aquesta merda. I ja està. Ja està. Molts ànims a la gent que tingui intolerància amb la lactosa, que és una putada. Però ja està. Però bueno, però sou res. Som éssers humans. Què collons sou? Som éssers humans inferiors. Ja està. No passa absolutament res. Capacitista? Sí. Som-hi. I ara anem a parlar una miqueta del partit. Digueu-me el que opineu sobre la llet d'avena, òbviament, als comentaris. Deixeu-me als comentaris què opinem sobre la llet d'avena, què opinem sobre aquests succedanis, què opinem sobre la intolerància a la lactosa, què opinem sobre el cafè d'especialitat, sisplau. Deixeu-me als comentaris què opinem de tot plegat, perquè necessito generar una miqueta de debat, una miqueta d'engagement, perquè el partit ha estat una castanya. Val? Anem a parlar ara del partit ja pròpiament. Repassem alineacions molt ràpid. El Barça ha sortit amb Joan Garcia a la porteria, Eric Garcia, Ronald Araujo, Cubarsí, Gerard Martín, amb Marc Casado i Pedri al doble pivot, per davant Dani Olmo, per la dreta Rafinha, per l'esquerra Rashford i davant Ferran Torres. Important això perquè sí que s'ha mantingut bastant fidel a la primera meitat aquest dibuix, amb Rafinha molt obert al cantó dret i Rashford més obert al cantó esquerre, cosa que aquests últims partits vèiem que tant Rashford com Rafinha, qualsevol d'aquests futbolistes, o Ferran fins i tot quan ha compartit amb Lewandowski, ocupaven els dos la posició de 9, avui no, avui extrems i extrems una miqueta bastant oberts, més oberts del que estàvem veient els últims partits. Val? Ha anat bé? No. Ara en parlarem, però sí que és un dibuix més habitual al que entenem pel Barça, no? Així com a context amb el 4-3-3 amb els dos extrems oberts. Val? A veure com me'n surto a dir els jugadors de l'Oviedo, veiem que no els entenc. Aaron Escandell a la porteria, Raïm Al-Hassane, De Chermo, Eric Bailey. M'ha sorprès veure'l aquí, és un ex central del Manchester United que està jugant a l'Oviedo. Ahijado, Hassan per la dreta, m'agrada Hassan, Dendonker, Reina, Chiara, Cazorla i Rondón. Bàsicament era un equip que té aquestes dues línies de 4, Cazorla una miqueta per davant flotant i Salomón Rondón com a davanter com a nou. Després aquest dibuix no ha anat canviant, però Cazorla i Rondón s'incorporaven a aquesta línia de 4 i feien pràcticament una altra línia de 6, perquè Rondón amb moltes opcions sí que es quedava una miqueta més despenjat. Cazorla era potser el més alliberat a l'hora de pressionar, però la resta acabaven fent una línia de 5, no? Pues és una miqueta un dibuix similar al que li acaben fent al Barça. Sí que és veritat que no era un equip amb 5 defenses, com últimament es troba al Barça, que són aquests 3 centrals i aquests 2 carrilers. Avui s'ha trobat un altre tipus de dibuix. Avui sí que eren 4 defenses, però sí que la línia del davant, aquesta línia dels 4 interiors, per així dir-ho, estava més poblada perquè tant Salomón Rondón com Cazorla feien aquestes ajudes. I ja està, el nivell d'alineacions ja està. Anem a parlar de les estadístiques, com sempre, repasso molt ràpid. Possessió 21% l'Oviedo, 79% pel Barça, ocasions clares 3-2, i el de goles esperados és que, bueno, és igual. 7 xuts per part de l'Oviedo, 22 pel Barça, 7 aturades al porter de l'Oviedo, 2 Joan Garcia, 6 serveis de córner, 9 al Barça, 10 faltes, 6 faltes al Barça, 194 passades l'Oviedo, 786 al Barça, 23 entrades l'Oviedo, 18 al Barça, 6 serveis de falta a l'Oviedo, 10 al Barça i una groga a l'Oviedo, 0 al Barça. Val? Millor jugador del partit, Ronald Araujo. No sé qui dona aquestes notes, però Déu-n'hi-do, vale? Ha fet el gol, però Déu-n'hi-do. Que li donem el millor partit a Araujo, que jo l'he vist patir una miqueta bastant en duels físics on els ha perdut i després en sortida de pilota, que ja és una cosa habitual. Però bueno, això ja en parlem ara amb una miqueta més de calma. Val? Bueno, el que us he dit abans, a mi no m'ha agradat el Barça. Val? És complicat que avui pugui desengranar minut a minut el partit perquè tampoc han passat gaires coses. Val? L'alineació es presentava amb unes quantes rotacions, val? No moltes. Entrava Casado per Frenkie, entrava Eric Garcia, que seguia com a titular, deixava descansar Koundé, i Gerard Martín ocupant la posició de Balde, no? Davant Ferran, Rashford, Rafinha. Val? Deixava a la banqueta potser dels titulars Koundé, De Jong, Lewandowski, que són els 3 futbolistes de més nom que hi havia
a la banqueta. Demostració que el Barça pot fer certes rotacions sense descapitalitzar els revulsius que té a la banqueta, és a dir, encara li quedava tralla a la banqueta per poder treure partit, no? I així ho ha fet i així ha aconseguit guanyar el partit amb els recanvis que tenia preparats a la banqueta. El partit ha començat a un ritme lent, tot i que el Barça ha tingut ocasions, o sigui, no enganyarem que abans del gol de l'Oviedo, que és una jugada d'accident, que la comentarem, l'error de Joan Garcia, el Barça ha tingut ocasions per marcar, ha tingut un pal de Rafinha, ha tingut dues rematades de Rashford, sobretot una amb una jugada que el Rafinha té línia a fons, fa la central al segon pal i Rashford fa una espècie de rematada empalmant la pilota de voleia pràcticament sense que la pilota boti i el porter la treu, és una rematada duríssima. Una altra rematada també de Rashford des de la frontal de l'àrea, que ha decidit que volia rematar tot. Una altra cosa de Rashford que a mi em cabreja una mica ja no és aquest intent de rematar de tot arreu, que bueno, que això és una cosa que de moment i entre cometes, la comptarem com una virtut, de moment, ja me'n cansaré, però de moment la comptaré com una virtut, però després hi ha una cosa de Rashford que no m'agrada i és que hi ha hagut un parell de jugades, sobretot una molt evident, que ha tirat una sotana, ha tirat un canyo, ha passat el canyo, ha perdut la pilota, allò que passa que a vegades tires un canyo per inèrcia però que la pilota se te'n va, i el tio s'ha quedat quiet, però quiet molt descarat, vull dir, no ha fet ni l'intent d'intentar arrencar per anar a recuperar la pilota. I això m'ha semblat, m'ha semblat que és la típica cosa que a Flick no li agradarà segur. No li agradarà segur, ha hagut d'anar a Pedri a fer l'esprint per tal. O sigui, amb un partit a minut 20, 0-0. No, xato, no estàs a Manchester United, no estàs a l'Aston Villa, no estàs a Anglaterra on estàs sobreprotegit perquè encara pensen que ets el nen dels ulls de mig Manchester. No és això ja. Vale? I que ets l'esperança pel pròxim Mundial. No, aquí no ets això, aquí has de córrer, xato. Si no corres no jugaràs, punto. Vale? O sigui, ho sento molt, però un tio que ve a reivindicar-se en una sessió de 30 minuts no pot tirar un canyo, per molt bé que estigui jugant, tirar un canyo, perdre i baixar caminant. No pot ser, m'hi nego, em nego a defensar això. Vale? Després, sí, òbviament el jugador més incisiu del Barça potser la primera meitat, segurament sí. Ja, també us ho dic, amb intents des de fora l'àrea, a vegades precipitats, rematades de tot arreu. Però, sí, el més incisiu, podem dir que sí. Val? El partit era un partit on el Barça semblava que arribava fins a la frontal de l'àrea de l'Oviedo amb certa facilitat, més o menys, una circulació de pilota lenta, però que es plantava a camp contrari amb certa facilitat, tot i que l'Oviedo ha tingut dels 10 primers minuts, que ha aconseguit forçar 3 corners seguits i tenir aquesta sensació d'embotellar el Barça una miqueta contra la seva porteria, però després el Barça ha aconseguit sortir d'aquí i el Barça ha aconseguit situar el partit a camp de l'Oviedo, que era una cosa que era natural que passés, però el Barça no tenia llum, no tenia clarividència l'última passada. Costava molt que Olmo, costava molt que Pedri, que sí que podia amenaçar amb la conducció, però que era molt incapaç de filtrar passades, costava que Rafinha encarés, costava que Ferran rebés alguna pilota en condicions d'intentar fer alguna rematada, i l'únic objectiu era trobar Rashford perquè el Rashford jugués el control i busqués la rematada des de fora. Això ha estat tot el bagatge ofensiu de Barça a la primera meitat, no ens enganyem. Ha tingut ocasions clares amb Rashford, sí, ha tingut una rematada Rafinha des de fora del pal, sí, ocasions clares des de dintre de l'àrea per haver trenat una bona jugada de combinació i haver tingut clarividència a l'última passada, el Barça no les ha tingut a la primera meitat. Costava molt, i no crec que fos perquè el gran bloc baix de l'Oviedo, que ha demostrat tenir un bloc baix impressionant, no em sembla això, em sembla una falta avui de qualitat del Barça, una falta d'estar, vull dir, una falta de que no tens el dia, no estàs pulcre, no estàs lúcid, i quan aquests dies passen, doncs t'has de remengar i currar, ¿vale? I ja està, i punt i final. Després, òbviament el partit estava en què si l'Oviedo recuperava i podia tenir alguna transició amb Salomón Rondón que descarregués de cara i a partir d'aquí girar el joc a l'altre cantó o buscar l'esquena al lateral, sobretot amb Hassan, que era el jugador que té més habilitat per part de l'Oviedo. Ha arribat una pilota llarga on Joan Garcia ha sortit, se l'ha emportada amb la cama, ha conduït una mica més perquè la jugada així ho demanava, és a dir, la jugada anava molt atropellada, ha sortit i no tenia pràcticament espai, tenia jugadors de l'Oviedo davant, ha hagut de conduir una miqueta més i llavors ha aixecat el cap i ha intentat donar una passada a Caçador. La passada és dolenta, recupera un jugador de l'Oviedo, rematada sense porter i gol. Val? Aquesta ha estat la jugada del gol, per si no heu vist el partit. Però aquí jo allà, òbviament, a mitja part obro Twitter i veig gent que diu bueno, prefereixo 1000 vegades que Joan Garcia s'equivoqui perquè vol jugar amb els peus i tal. Dic, bueno, aquí ens estem equivocant tots plegats, una mica. Aquí tots plegats estem perdent els papers una mica. Una cosa és que un porter del Barça s'equivoqui sortint amb una pilota als peus, una pilota que ha de jugar amb els peus, una pilota que ha d'intentar jugar en curt, una pilota que tal. Però jo tinc molts dubtes que aquesta pilota Joan Garcia l'hagi de jugar en curt. És un porter que ha sortit fins al mig del camp i que no té una passada clara, sí, però que és una passada de risc a Caçador, perquè és una passada que va al mig.
Jo en aquest tal no li exigeixo ni a porter del Barça ni a porter qui sigui jugar la pilota amb els peus en aquesta situació, després d'haver conduït ja la pilota, després de que la jugada ja ha tingut un parell de iaiais, la pilota fora, tio. Vull dir, i us semblarà, bueno, antitot. No em sembla antitot si enteneu el context de la jugada. Vull dir, òbviament el Barça ha de comptar amb un porter que sigui un jugador més a l'hora de sortir des de darrere. Òbviament el Barça ha de tenir un porter que surti des de darrere en situacions complicades i que et doni una sortida com un lliure més. Vale, perfecte i genial. I això ho fa perfecte Joan Garcia. Però la jugada d'avui és per trencar-la. I no passa res. Per què? Perquè la intel·ligència d'un gran jugador també es demostra en moments quan ha de decidir el que no toca fer. Vale? I avui Joan Garcia s'equivoca, que no passa res. Que no passa absolutament res. Val? També s'equivocava Víctor Valdés, però imagino que l'Aleix del 2006 que feia el vídeo sobre la cagada de Víctor Valdés amb David Villa també criticava aquell dia Víctor Valdés perquè no havia pres la decisió correcta. Val? Aquell dia, quan parlem d'aquesta jugada concreta, hem de dir que tant Víctor Valdés aquell dia amb David Villa, que ja ha escoltat la jugada, ja ha vist la jugada per Twitter, a la jugada que ha fet Joan Garcia avui, els dos la caguen. I no passa absolutament res perquè Víctor Valdés és el millor porter de la història del Barça i Joan Garcia té qualitats per acostar-se al seu nivell. Punto. Però, gol de l'Oviedo, cagada de Joan Garcia. Val. I marxem a la mitja part. I jo tenia una sensació com entre mig cansament, estic cansat, me'n vull anar a dormir, a cabreig, però també deixadesa, una mica. No sé si m'enteneu. Una mica com... Què? Com afronto això ara? Vull dir, m'haig de cabrejar genuïnament, o sigui, amb el partit que està fent el Barça. I ha començat la segona meitat, i és veritat que ha arribat el gol d'Eric Garcia, però el Barça, els 10 primers minuts, per mi, no ha començat bé. La segona meitat, fins al minut 60, el Barça, per mi no ha començat bé, la segona meitat tampoc. Entra Frenkie de Jong per Caçador. Per mi, el Barça no ha entrat amb el ritme que tocava. Després s'ha entonat i ha trobat el gol d'Eric Garcia ràpid. Però a mi m'ha faltat un punt de vaig cap endavant i vaig amb l'actitud i el futbol necessari, que és avanço línies, pressiono davant, tanco l'Oviedo a la seva pròpia àrea, i als primers 5 minuts de la segona meitat m'ha donat la sensació que l'Oviedo sortia. Bueno. I hi ha una d'aquestes, crec que és una segona jugada després d'una falta d'un córner, canvi d'orientació, Araujo rep la pilota a l'extrem esquerra, busca l'1 contra 1, se'n va a línia de fons, fa la centrada, Ferran Torres fa una rematada dificilíssima, de nou, el porter la rebutja i Eric Garcia, molt atent al segon pal, arriba al rebuig i marca l'empat a 1. Té molt mèrit el que fan Eric Garcia i Ferran Torres. Té molt mèrit el que fan Eric Garcia i Ferran Torres, perquè eren dos jugadors que estaven desahuciats del Barça, eren dos jugadors que estaven fets fora del club pràcticament, que no es podien acostar a la ciutat esportiva, a la ciutat esportiva, ni al Camp Nou ni al Johan Cruyff, a menys de 2 quilòmetres. O sigui, no se'ls podia deixar apropar-se a la ciutat esportiva, semblava. I són dos jugadors que han capgirat aquesta situació, que són dos jugadors per mi vitals ara mateix dintre la plantilla. Pel que t'ofereixen, pel nivell del que ho fan, i pel cost que van tenir, perquè ja són jugadors amortitzats, i perquè dubto molt que cap dos altres futbolistes a nivell europeu entenguin el seu rol i l'executin de la manera que l'executen aquests dos futbolistes. De veritat. I s'ho han guanyat, i ole ells. I la veritat, que xapó per tenir la mentalitat i ser capaços de sortir d'una situació que era molt complicada. I xapó també a l'entrenador, que arriba i diu, no, jo aquests dos xavals me'ls vull quedar. I seran importants amb mi. I ho aconsegueix. Perquè, i ja ho vaig dir el vídeo passat, és vital que el Barça aquest any tingui 16-17 futbolistes enxufats. 16-17 futbolistes que tu puguis comptar amb ells, perquè mira, avui et faltava Lamine, et faltava Fermín, et faltarà Gavi, quasi tota la temporada, faltaran molts futbolistes. I aniran faltant, i faltaran més. Rafinha avui ha marxat coix, té un problema a l'isquiotibial, veurem com es recupera, si es recupera pel partit de la Real de diumenge i pel partit del PSG la setmana que ve. Per tant, necessites tenir tothom enxufat, endollat, enxufat no, estic enxufat tot el rato, endollat, per favor, quin desastre avui, tinc molta son. Després, amb l'1-1, ha aparegut, Lewandowski ha tingut una ocasió claríssima amb l'1-1 després Rafinha, una passada de Pedri que ha deixat pràcticament sol, aturada també del porter, i aquí jo dic, ja ho tenim, els enfonsarem a camp propi, els enfonsarem dintre la seva àrea i això caurà pel seu propi pes. Però,
el Barça allò que no acaba de... A mi que m'ha semblat que el Barça no acabava de tancar l'Oviedo a camp contrari. Si a vosaltres us ha agradat el Barça avui, digueu-m'ho, però a mi el Barça no m'ha agradat gens avui. Vull dir, no ho sé, potser soc sec, potser tal, però a mi el Barça no m'ha semblat ni que tanqués a l'Oviedo definitivament a l'àrea contrària, ni que allunyés el perill de la seva àrea, ni que dominés el partit en accés per molta pilota que tingués. Val? I escolteu-me, que no passa res per dir-ho, que no sou menys culers per dir que el Barça no ha jugat bé avui, que no passa res, que ha guanyat 1-3, estem contents perquè ha guanyat. Però que no passa res per criticar les coses que fa malament el Barça, que a vegades sembla que s'hagi de dir que totament el que fa el Barça. El Barça ha fet un partit que ha tret endavant, però que no serà un partit recordat de la temporada, que per mi és un mal partit del Barça. Però bueno, sí, tant de bo tots els mal partits del Barça els guanyem 1-3, tant de bo. Però bueno, insisteixo. Després sortir Lewandowski, entra Lewandowski per Rafinha, per aquests problemes físics que tenia Rafinha, i pràcticament la primera ha fet una molt bona segona meitat Frenkie de Jong, I jo no soc, ja sabeu que no soc partidari de Frenkie de Jong, que crec que fins i tot ja va bé que jugui bé, perquè així el podrem vendre, però haig de reconèixer que avui ha fet un molt bon partit, una bona segona meitat Frenkie de Jong, que crec que ha entès bé que el Barça ve d'intentar avançar la línia i sortir a pressionar cap endavant. L'he vist que ha intentat saltar 2 o 3 vegades a la pressió, bastant atent, bastant bé, com exigint als demés un punt de anem cap endavant a buscar-los. I les bones estones del Barça han coincidit amb això. Frenkie de Jong agafa una pilota, un servei de banda, rep la pilota, aixeca el cap, posa una centrada amb la cama dreta boníssima i rematada Lewandowski amb un martell al cap i la casca a l'escaire. Golàs de Lewandowski. Clar, Ferran treballa molt bé, Ferran corre molt bé, Ferran fa un desmarcats d'espai, Ferran ens dona tots els intangibles, Lewandowski ens dona els tangibles, els que podem tocar, els gols. Primera centrada, rematada amb el cap, golàs per tota l'escaire. Ens dona tot el que és tangible, tot el que són números ens ho dona Lewandowski, i ens ho donarà. Perquè si el set despistes ha fet una rematada també després sense angle, bueno, una meravella. Si assumeix el rol que li toca aquest any, que és aquest, de sortir a un partit que està encallat i desencallar-lo, tenim el millor nou d'Europa per fer això. Sens dubte. Sens dubte. Ara, si després s'equivoca i vol jugar més del que li toca, aquí ja tindrem un problema. Però si vol fer això concretament, tenim el millor nou d'Europa. Segur, 100%, sens dubte. Més coses. Llavors el Barça ha tingut una altra desconnexió, Ha tingut uns minuts que també l'Oviedo ha arribat i bueno, ja ha donat la sensació de perill, ha tingut un parell d'ocasions l'Oviedo. Hi ha hagut una jugada que li han fet una falta a Pedri meridiana a fora de l'àrea, no l'ha pitada l'àrbitre i ha estat una ocasió clara, però passa que l'Oviedo és un equip bastant fluix. L'Oviedo és l'equip més fluix que ha jugat al Barça aquesta temporada. Molt fluix l'Oviedo. Molt fluix. Ha tingut 2 o 3 aproximacions que arriben a ser jugadors amb més qualitat i segurament són ocasions de gol clares. Val? Però no ho han estat. I ja a les acaballes es veia que el Barça, si matava el partit, no era per domini, però podia ser per contraatac o per alguna pilota aturada, i òbviament córner, centrada, rematada d'Araujo de cap, 1-3 al minut 86, partit acabat, partit finiquitat, i resultat molt més tranquil del que semblava que podia ser els últims minuts finals. Ha tingut una ocasió més a l'Oviedo que ha servit perquè Joan Garcia fes una bona aturada i una miqueta es guanyés el meu perdó. Ja l'he perdonat i ja està. El mateix partit. Has vist que bé? No hem necessitat ni temps, Joan. Molt bé, és això. La cagues, t'aixeques el cap, segona ocasió, la paro. Punto. Perdonat. Ja està. Hi ha altra cosa. A veure, què més? En la retransmissió... La retransmissió una mica de zon, ja no pels narradors, pels comentaristes, per Rubén Martín, que mira que m'agradava fa anys a la Copa i ara el tinc cansadíssim. Ja no només per això, sinó la retransmissió com a tal, les imatges, la realització, els canvis de càmera, semblava un partit que estan donant a Iugoslàvia l'any 81. Però, bueno, no sé. La imatge es tallava, les entrevistes a peu de camp no se sentien, el soroll del camp no hi havia so ambient, era com s'escoltaven els narradors com si estiguessin narrant a 20 quilòmetres de l'estadi. No sé, penya, tio. Vull dir, la penya paga per aquest servei, Vull dir, és un servei de pagament i és un servei que costa molts diners al mes. Jo no sé si algú hauria de sortir a demanar disculpes per la retransmissió que han fotut. Semblava Sarajevo. Vull dir, una cosa... I aquí ningú demana perdó, tu. La gent gastant-se 120-140 pavos al mes per veure tot el futbol i aquí passa això i ningú demana disculpes, tio.
Per no parlar de l'hora del partit i l'horari i el que significa això en aquest país. És una puta vergonya que et casquin un partit un dijous a les 9:30 de la nit. És una puta vergonya. És una vergonya ara i és una vergonya quan hi hagi la semifinal de Copa i te la casquin a les 10 de la nit. És una puta vergonya. Per molt excusa al prime time que facin servir. És que prime time en Espanya empieza a les 9:30, sempre et diuen. Vamos, que comenci a les 8. A mi què collons m'expliques? És indecent. És indecent que et casquin un partit a les 9:30. És maltractar l'espectador, és maltractar l'aficionat que va al camp, és maltractar els nens que volen veure futbol i és maltractar tothom que vol gaudir una miqueta de l'esport i de l'espectacle. És maltractar-lo, ja està, per 4 drets televisius i 4 merdes. És maltractar-nos a tots, aquest puto horari de merda. És no pensar en que la gent treballa demà, no pensar que els nens han d'anar a l'escola, no pensar absolutament res. Només el caixa cobri. Però bueno, aquest país ja és això en tots els àmbits. I poca cosa més. Crec que ja està, crec que ja ho tenim. No, ja està. És que clar, ara passa això que ens veiem cada 2 dies. És que acabareu cansats de mi. Tampoc em vull ara esplaiar molt, però no vull que acabeu esgotats. Però entenc que ens veiem cada 2 dies i això ara es fa com feixuc a aquesta hora ja, a les 12 de la nit d'un dijous. Clar, potser tu, concretament, no m'estàs veient a les 12 de la nit d'un dijous, òbviament, però jo ho estic gravant això. Ara són les 23:57. Què et sembla? Jo porto llevat des de les 6:15 del matí. I aquí estem. Joder. És que, clar, jo imagino que ara voleu que jo estigui lúcid aquí i que el meu cap funcioni aquí com un partit d'un diumenge a les 6 de la tarda i no és això, no pot ser. Però bueno, intentarem fer el millor contingut amb millor contingut qualitat temps possible. No sé ni el que acabo de dir. Bueno, bogeria. Ens veiem diumenge, vale? Amb el Barça Reial Societat i poca cosa més. Vinga. Barça!